Bona tarda i benvinguts al 20è aniversari de l'Observatori de Bioètica i Dret de la Universitat de Barcelona, de la que, com molt bé saben vostès, la directora és la doctora Casado, la doctora Maria Casado. Jo no faré més preàmbuls, sinó que solament donar-los la benvinguda a aquests jardins tan magnífics de la universitat i passaré la paraula al doctor Albert Royes, membre de l'Observatori de Bioètica i Dret, que farà l'acte o conduirà l'acte amb tot el seu desdeveniment. Doctor Royes. Bona tarda, vicerector, secretari general de la universitat, amics i amigues. En nom de l'Observatori de Bioètica i Dret, de l'equip de coordinació del màster i de la Càtedra UNESCO de Bioètica, us agraïm de tot cor que hagueu volgut assistir, compartir amb nosaltres, a aquest acte a la vegada d'aniversari i de retrobament. Aquesta festa, en aquest mateix espai amablement cedit per la Universitat de Barcelona, en què l'any 2007 vàrem poder celebrar que finalment ens havien concedit la Càtedra UNESCO de Bioètica. És una gran alegria per nosaltres haver arribat tan lluny, poder fer aquest aniversari, però encara ho és més alegria saber que continuarem. D'aquí poques setmanes comencem una nova promoció del màster, que en direm la promoció de l'aniversari, per a la qual ja tenim més d'una vintena d'alumnes inscrits. Volem esmentar, no obstant, els companys ja traspassats durant tots aquests anys i que cadascun, des del seu àmbit de coneixement propi, tant va fer per contribuir a l'èxit de l'Observatori i del nostre màster. Em refereixo al Josep Egozcue, en Ramon Banys, a la Carmina Virgili i més darrerament a la Maria Rosa Llàcer. Per tots ells el nostre record i el nostre agraïment. Finalment, comencem a presentar les breus intervencions que tindran lloc a continuació. La primera, el professor Mayor Zaragoza, antic director de la UNESCO i actualment president de la Fundació per a una Cultura de Paz i que sempre ha recolzat tant l'Observatori com, de manera especial, la Càtedra UNESCO de Bioètica.